Enmig d'un gran desplegament policial que custodiava totes les entrades a l'Ajuntament, la desena de propietaris de Sant Gregori que Redesa havia convocat per avui han passat per les taules dels tècnics per conèixer l'afectació sobre els seus terrenys i firmar les actes prèvies d'ocupació de les finques. Mentrestant, a fora, un grup d'opositors al projecte es manifestava i feia talls intermitents de trànsit. Hi ha gent que no hi està d'acord i que no signarien a cap preu perquè passen per sobre de masies i de granges i no té preu això. Redesa ja ha signat acords amb un 98% de propietaris i en alguns municipis ja disposa de tots els permisos. La resta són propietaris que no estan d'acord amb les expropiacions, que fins ara no estaven afectats o a qui no s'havia localitzat per problemes administratius. Passa una punta d'un bosc que tenim i jo, que era contrari a la mat, m'he trobat que m'han dit que si no hauria d'anar expedient i hauria d'anar a judici. Les obres segueixen el ritme de treball previst en vista a posar en marxa la infraestructura a mitjans del 2015. El trambes que no Santa Llogaia s'estan aixecant o ja s'han enllestit una 80ena de les 115 torres. A la interconnexió amb França, la rasa ja està acabada en un 60% i a principis d'any s'hi preveu començar a passar el cable, així com pel túnel que travessa l'Albera, que ja està acabat. L'obra de l'estació conversora també està llesta i tan sols hi falta la instal·lació electrònica. Carles Brusset, TV3, Sant Gregori.